Ripoll acollirà un torneig internacional de 24 hores de futbol sala de persones sordes, una iniciativa del Club Esportiu de Persones Sordes del Ripollès amb el suport de la Federació Esportiva de Sords de Catalunya i l'entitat de persones sordes del Ripollès. El torneig acollirà 20 equips de països com Tunísia, Algèria, Sud-àfrica, Anglaterra, Holanda i Espanya, entre altres. Això serà 24 hores, serà 24 hores sense dormir, amb un munt de partits. Seran 5 equips a cada grup, al pavelló 1 i al pavelló 2. Hi haurà 4 grups i els dos primers faran quarts de final, semifinal i final. Això com sempre, com qualsevol torneig. Jo espero que funcioni, que les persones sordes estiguin motivades. Ripoll ha estat seu de múltiples proves esportives d'aquest col·lectiu, unes activitats que sempre han rebut el suport de la Federació i l'Ajuntament de Ripoll. Hem anat continuant, organitzant activitats a Ripoll, és una ciutat de referència. I l'última activitat, el torneig de 24 hores, vam dir sí, ho apoyem totalment. I a Espanya mai s'ha celebrat una activitat de 24 hores. Per Ripoll és un goig i un honor poder acollir una prova del nivell i de les característiques d'aquesta, que va més enllà del que seria el propi esport i que busca, entre altres, trencar les barreres de comunicació. El torneig, a més, promocionarà Ripoll a nivell internacional, potenciant el turisme esportiu al municipi. El torneig internacional de 24 hores de futbol sala de persones sordes tindrà lloc el 10 i 11 d'abril.